Bon dia. Senyor conseller, vam començar aquest període de sessions amb dos temes damunt la taula. Per una banda, l'accés als nous medicaments antivirals que curen l'hepatitis C, ja se n'ha parlat, i també la demanda d'ampliació del servei d'hemodinàmica de Tarragona. I què tenen en comú des del nostre punt de vista aquestes dues qüestions? Doncs, senyor conseller, que vostès no actuen, que vostès no han actuat. M'explicaré. El juny de l'any passat, tots els grups parlamentaris van presentar una proposta de resolució en aquest Parlament sobre l'hepatitis C. No m'extendré sobre el seu contingut, ja s'ha fet anteriorment. Però sí que és cert que aquest tema els grups van posar damunt la taula, sobretot de la taula de Convergència i d'Esquerra, el gener de l'any passat, fa un any, senyor conseller. I aquesta setmana és quan es comencen a veure alguns resultats. Un any després. Vostès han perdut l'oportunitat d'anticipar-te i han estat incapaços de liderar aquest tema. Això ha generat confusions, inseguretats i demores, segons denuncien els pacients. I sobre aquest tema, senyor conseller, per molt que vostè ens digui que això és una partida oberta, el finançament d'aquesta medicació, fins que vostè no exclogui del finançament ordinari dels centres, sobretot dels centres de l'ICS, aquesta partida de medicació, no solucionarem les inequitats i les demores. Respecte a la segona qüestió, senyor conseller, malauradament, un desafortunat fet ocorregut la nit de Nadal va tornar a posar damunt la taula el servei d'hemodinàmica de Tarragona. Recordem que és la segona vegada que aquesta mobilització ciutadana es produeix. Fa 2 anys, l'any 2012, també hi va córrer un fet similar amb també aquestes fatals conseqüències. I això, senyor conseller, dona la raó a diferents grups parlamentaris que des de l'any 2011, el 2012 i el 2013 i el 2014 li han posat damunt la taula en aquest Parlament la necessitat d'avaluar els serveis d'hemodinàmica de Catalunya i també tot el Codi ILFAR. Avaluar i prendre mesures per millorar-lo, per garantir la qualitat, perquè com vostè sap, des de la implantació del Codi ILFAR a Catalunya hi ha factors nous en positiu, l'avanç tecnològic, factors nous en negatiu, les retallades, el transport sanitari, la reducció de personal i la precarització del sector. Senyor conseller, no puc deixar de preguntar-me si el treball planificat, la detecció de les necessitats i la presa de decisions són qualitats del seu departament. Què en pensa vostè? Té la paraula per respondre l'honorable senyor Boi Ruiz, conseller de Salut. Gràcies, presidenta. Diputada Segú, jo per començar li recomanaria una lectura, que és un article que publica el Diari de Tarragona que es diu La memòria del peix. Miri, parlant de les dues coses, quan aquí vam debatre al Parlament l'accés a l'hepatitis C, Catalunya va ser la primera comunitat, el primer país de l'Estat que va començar a donar la medicació, quan aquesta medicació encara no estava ni aprovada al Ministeri. Per tant, no em digui que no vam actuar. A través d'una cosa que recordo perfectament les meves paraules, que no m'agradava com a terminologia, que era l'ús compassiu dels medicaments. I ho recordo dit a aquesta cambra. Per tant, recordem les coses com són. I que, a més, som els primers que vam prendre acords amb les societats de pacients i amb els professionals per començar a posar aquest tractament amb independència del temps que trigaria a estar aprovat en l'àmbit del Ministeri. Per tant, vull recordar-ho simplement. I també vull dir-li que, sisplau, d'una cosa que és fantàstica per als ciutadans que tenen hepatitis C, no fem un problema. És una cosa fantàstica i tindrà tothom accés. I no posem qüestions amb qui pagarà o no pagarà. Escolti'm, el problema de qui pagarà la sanitat és qui pagarà tota la sanitat. Aquest país té un problema de subfinançament crònic de la seva sanitat. I quan vostès governaven també el tenien. I també tenien un dèficit estructural. Per tant, més memòria del peix. I li recordaré que el 2009-2010, un informe del CEN del Pla Director parlava de l'ampliació de l'horari d'hemodinàmica i actuant en conseqüència vam ampliar l'horari a 12 hores tant al Trueta com al Joan 23 com a l'Arnau de Vilanova. Per tant, ho vam fer i vam dir, a més, revisarem amb el Pla Director de Cardiologia l'ampliació amb 3 paràmetres que mereixen respecte, que són els que analitzen els professionals que estan en el Pla Director, per cert, cardiòlegs. Per cert, el cap de cardiologia de la Joan 23 en un moment determinat va ser responsable d'aquest pla. 3 paràmetres, el diagnòstic ràpid en el primer contacte del malalt, segon paràmetre, els mecanismes de trasllat i tercer paràmetre, el temps d'arribada a una unitat d'hemodinàmica. I és que en base a aquests 3 paràmetres decidim amb el 2014, amb els números tancats del 2014, que aquests paràmetres ja permetien obrir aquestes unitats 24 hores, aquest govern. I per tant li recordo que això no és un criteri simplement de necessitats o mobilitzacions ciutadanes, que també hi són totalment respectables, però obeeixen a criteris que marquen els professionals. I per cert, tinc que dir-li que a Catalunya
A Catalunya el rànquing d'Europa està al segon lloc en supervivència de l'infart de miocardi, després de Dinamarca, amb un 6,5% de mortalitat. Per cert, també tinc que dir-li que quan parlem d'infarts no parlem de tots els infarts. Els infarts que tenen hemodinàmica són uns infarts que amb el seu electrocardiograma tenen una cosa que es diu ECG. Senyora diputada, li queden 10 segons. Senyor conseller, la memòria selectiva, és cert. El 2010 es tenia que avaluar el codi infart. Vostès no ho van fer. Vostès no ho van fer i tenim les conseqüències que tenim. I, malauradament, vostès van tard. Digui el que digui, senyor conseller, vostès van tard. I desitjaria que no fos tard i malament.